Molt bona tarda. Primer que res, demanar-los disculpes per arribar tard. No acostumo a arribar tard als actes, però aquesta vegada m'he trobat en un bus de trànsit just al sortir de Tarragona que m'ha impedit arribar en temps i forma aquí. Mil disculpes pel retard. Comencem. Benvingudes i benvinguts a l'acte de graduació dels doctors i doctores honoris, doctors i doctores URB del curs 2022-2023 i el lliurament dels Premis Extraordinaris de Doctorat del curs 2021-2022. M'acompanyen a la taula presidencial el senyor Pere Segura, il·lustríssim alcalde de Vilaseca, que ens acull en aquesta magnífica seu, i la doctora Carmen Gómez, vicerectora de Doctorat i CRAI. Té la paraula la vicerectora. Gràcies, rector, autoritats, doctors i doctores presents a la sala i persones que ens acompanyen. Dono la benvinguda a tothom a aquest acte de graduació de doctors i doctores de la Universitat Rovira i Virgili del curs 2022-2023 i lliurament de Premis Extraordinaris de Doctorat del curs 21-22. I us agraeixo també la vostra presència. Un doctorat és el grau acadèmic més alt que es pot obtenir en l'àmbit acadèmic. Després es poden obtenir feines, opositar, concursar, engegar nous projectes, però acadèmicament parlant, el doctorat us porta al cim de la muntanya. Al curs 2022-2023 s'han defensat 181 tesis doctorals a la Universitat Rovira i Virgili. 181 doctors i doctores formeu part d'aquesta promoció i, en primer lloc, no puc més que felicitar-vos per haver finalitzat amb èxit aquesta fita. També vull fer menció especial als 26 doctors i doctores que us vau graduar al curs 21-22 i que heu obtingut el Premi Extraordinari de Doctorat. I no voldria tampoc deixar d'esmentar els 70 graduats i graduades que, a més, heu assolit la menció internacional. La universitat sempre ha estat molt orgullosa dels seus doctors i avui, com a vicerectora de Doctorat i CRAI, m'enorgulleixo especialment de tenir-vos davant i poder dirigir-vos unes paraules. Paraules que són compartides amb la directora de l'Escola de Doctorat, la doctora Maria Àngel Lanuza, que no ens ha pogut acompanyar presencialment, però que em consta que ens està seguint per l'estreaming des de Washington. Salutacions també a totes les persones que ens estan seguint en aquest moment. Avui ens acompanya com a padrí de la promoció el doctor Albert Sangrà, director dels Doctorats Industrials de la Generalitat de Catalunya, precisament quan es commemoren els 10 anys del Pla de Doctorats Industrials de la Generalitat. La URB va participar l'any 2012 en el pla pilot d'aquest pla amb dos projectes de tesi que es van desenvolupar en el si dels programes de doctorat de Ciència i Tecnologia Química i d'Enginyeria Informàtica i Matemàtiques. És a dir, programes de doctorat que fàcilment podem relacionar amb la indústria. No obstant, ben aviat, a la Universitat Rovira i Virgili es van començar a plantejar projectes de doctorat industrial en àmbits que a priori no semblaria que haguessin de ser propis d'allò, no?, que intuïtivament es pot entendre per industrial. Biomedicina, nutrició i metabolisme, salut, psicologia i psiquiatria, infermeria. També en els àmbits de les humanitats i les ciències socials. Programes de doctorat en tecnologia educativa, dret, economia i empresa, ciutat, territori i planificació sostenible, arqueologia clàssica i estudis humanístics. A la URB podem dir que els 31 doctors i doctores dels darrers 10 anys amb menció industrial, 22 d'ells del Pla de Doctorats Industrials de la Generalitat, ho són de tots els àmbits del coneixement. Hem volgut fer referència a la menció industrial no només perquè avui fa de padrí el director del Pla de Doctorats Industrials de la Generalitat, que també, sinó per evidenciar la transferència de coneixement a la societat que és intrínseca a la recerca i als estudis de doctorat i que es pot fer des de tots els àmbits del coneixement. La URB sent orgullosa dels nostres investigadors que a través d'un doctorat industrial estan contribuint a que la recerca tingui un clar impacte social en tots els àmbits del coneixement. L'article 2.1 del Real Decret 99-2011, que regula els estudis de doctorat, estableix el següent. Se entiende por doctorado el tercer ciclo de estudios universitarios oficiales conducente a la adquisición de las competencias y habilidades relacionadas con la investigación científica de calidad. En el mateix sentit, es refereix la llei orgànica d'universitats que tenim recient estrenada.
La finalitat d'aquests estudis no només consisteix en la formació de persones capaces de portar a terme una recerca científica en tots els àmbits del coneixement, sinó també en transferir aquest coneixement a la societat. Vosaltres, doctors i doctores, teniu un paper essencial a la transició cap a una societat basada en el coneixement. I hem de treballar plegats per tal de posar en valor el que suposa aquesta contribució que feu des de la recerca a la societat. En aquest acte també és de justícia reconèixer la tasca dels coordinadors dels programes de doctorat, que vetllen per la qualitat i el bon funcionament dels programes, i dels 241 directors i directores de tesi que, com a màxims responsables en la conducció del conjunt de les tareas d'investigació del doctorando, com està escrit al Real Decret, han fet possible que les tesis defensades hagin arribat a bon port. L'obtenció d'un doctorat és la culminació de diversos anys de recerca on heu treballat amb els vostres supervisors, però també en els que heu passat moltes hores sols, amb altes dosis de sacrifici. És el treball que ningú veu, però que està allí. Circumstàncies que segurament heu compartit amb les persones, familiars o amics que avui us acompanyen en aquest acte i que segurament hauran estat al vostre costat durant aquest camí. Enhorabona també a elles. Per aquest motiu, aquest tipus d'actes són tan importants perquè donen visibilitat a aquest guardó que heu obtingut amb el vostre esforç i que la universitat reconeix. Finalment, no puc deixar d'agrair a l'Ajuntament de Vilaseca que de nou aquest any ens hagi acollit en aquest fantàstic espai i als estudiants del Conservatori de Música que actuaran avui. També a les persones de l'Escola de Doctorat que han fet possible aquest acte i que contribueixen cada dia a l'èxit dels nostres programes de doctorat. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies, vicerectora. A continuació té la paraula el doctor Albert Sangrà, padrí de la promoció. Albert. Moltes gràcies, rector. Magnífic rector, il·lustríssim alcalde, directora de l'Escola de Doctorat, vicerectora, autoritats, col·legues acadèmics, senyores i senyors. Bé, la veritat és que això és fantàstic, vull dir, jo no hi he estat aquí mai encara, eh? I la veritat és que fa molta patxoca. Ja he vist que hi ha futurs doctors aquí a la platea que ja estan esperant, diguéssim, el seu moment, però ara és el moment d'uns altres. La veritat és que he de dir que és un gran honor poder ser el padrí d'aquesta promoció de doctores i doctors, i més tractant-se d'aquesta universitat, la URB, la universitat que em va fer doctor a mi també, i cal dir que ho porto sempre amb molt gran orgull. Un honor que s'engrandeix quan un observa els padrins i les madrines que han precedit o m'han precedit a mi en aquesta funció d'avui. Una promoció, aquesta de 2022-23, que presenta a la nostra comunitat acadèmica i social 89 nous doctors i 92 noves doctores, a més dels 26 premis extraordinaris que ja s'han comentat del curs anterior, un conjunt de 181 persones que han obtingut el reconeixement de la seva capacitat i la seva vàlua per investigar. Ser doctor significa que la comunitat et reconeix per investigar i que et valida aquesta investigació. I és un pas important, però no només és el primer pas. Hi ha qui pensa que quan s'acaba la tesi s'ha acabat ja tot, ja ho hem aconseguit. Llavors es comença, eh? I a alguns els hi van millor, altres no tant, però comença tot plegat en aquell moment. Us heu tret un pes del damunt, oi? Perquè normalment en el moment que s'acaba la tesi la sensació i la percepció és aquesta, eh? Salvant estranyes circumstàncies, normalment és aquesta la sensació. A totes i a tots, el meu reconeixement extensible a les persones que han supervisat els vostres projectes de tesi. Estem vivint temps convulsos que pensàvem que ja no tornarien, però la violència es reforça i cal treballar més i millor per evitar aquestes grans violències com ho són les guerres i aquelles violències més properes com són les de gènere. Vostè no pot esperar a construir un món millor sense millorar les persones. Això ens ho deixava dit Marie Curie, una dona que va guanyar dues vegades el Premi Nobel
i que va donar la seva vida per la investigació. La recerca, i tots vosaltres, investigadors i investigadores, ens heu d'ajudar a fer-nos millors persones. No s'hi valen pensar que la ciència és neutra. La ciència, la recerca, té càrrega. I sovint depèn de nosaltres que l'activem en un sentit o en un altre. Cal que assumim la nostra gran responsabilitat en aquest sentit. A vegades, la nostra pròpia especialització ens pot jugar una mala passada. Abans de ser doctor, jo tenia un professor que em deia no, tu has de pensar en una cosa molt petita, molt petita, molt petita i dedicar-te a fer la tesi només amb allò. I seràs un gran especialista amb allò tan petit, perquè no hi haurà ningú més que s'hi hagi fixat amb allò. No? Sí, però això ens pot jugar una mala passada. No permeteu que us passi això. Sigueu el més interdisciplinaris possible. Dialogueu molt amb els altres. Analitzeu els altres punts de vista. Les comprensions diferents a les vostres. Només així podreu veure els efectes col·laterals no desitjats de la nostra recerca i prevenir-los. La ment és com un paracaigudes. Només funciona si la tenim oberta. Això ens ho va dir Einstein. Cal que ens obrim als altres amb generositat, perquè és l'única manera que ens puguem entendre i puguem treballar junts. El món convuls de què parlava té, des de fa un any aproximadament, un nou element que treu protagonisme a molts d'altres. Sí, no ho puc evitar, eh? Hem de parlar de la intel·ligència artificial, clar, que sembla cridada a ser el condicionant central en aquesta era actual. I cal que, com deia fa uns dies una col·lega meva, que aquesta era no esdevingui no només la de la intel·ligència artificial, sinó també la de l'estupidesa natural, la qual cosa seria molt més preocupant, oi? L'esmento perquè no podia fer aquesta intervenció i tenir l'elefant dins de l'habitació. Però, sincerament, crec que en aquests moments és molt més el que no sabem encara, que no sabem de la intel·ligència artificial, que allò que creiem que ara mateix sabem. Les incògnites són moltes, les preguntes són moltíssimes, les respostes encara són poques. I probablement vosaltres esteu cridats, entre probablement molts altres, a intentar donar algunes d'aquestes respostes que la societat està esperant. El futur immediat promet ser apassionant, tot i que potser alguns ho viuran amb més angoixa que uns altres. La recerca ens ha de donar certeses i, sobretot, perspectiva per afrontar el que haurà de venir. Caldrà veure com la intel·ligència artificial pot modificar l'essència del mètode científic que fins ara hem seguit les persones que investiguem per confirmar o refutar les nostres hipòtesis o respondre les nostres preguntes de recerca. Fins ara ha estat molt clar que la intel·ligència artificial ens podia afectar en l'àmbit de la docència, però fins a on ens pot afectar en l'àmbit de la recerca? I en quin sentit? Fins ara, però, el que diríem ara la preqüela de la intel·ligència artificial ha estat la datificació de la societat. En realitat, ara li diem intel·ligència artificial a coses que fins fa poc rebien altres noms, com les analítiques d'aprenentatge, les màquines programades, etc. No? L'altre dia vaig veure un anunci a la televisió que em deia que la rentadora X era fantàstica perquè a través de la intel·ligència artificial podria programar la temperatura, el tipus de roba que li posaria dins. La meva mare ja ho feia, això, amb la seva rentadora, però es veu que ara la intel·ligència artificial ha canviat substancialment, sobretot com li diem a les coses. Hem viscut i encara ho fem en un món on les dades sembla que hagin de tenir la darrera paraula. Fareu bé en separar aquests dos conceptes. Dades i evidències. A vegades les unes faciliten les altres, però a vegades les unes emmascaren les altres. Com deia també Einstein, no tot el que compta pot ser quantificat i no tot el que pot ser quantificat compta. Per tant, tinguem present que les dades són necessàries, que les hem d'utilitzar, però que a més, i perdoneu aquells que us dediqueu a l'àmbit de la ciència de la computació o de la informàtica, la vida són més que uns i zeros, alguna cosa més. També hi ha uns i zeros, però hi ha també alguna altra cosa més.
Els reptes que teniu com a investigadors i investigadores són molts i són variats. La societat espera respostes que puguin frenar el canvi climàtic, espera solucions per acabar amb les desigualtats, espera recomanacions fonamentades per a gestionar millor recursos naturals, desitja propostes que ajudin a donar suport al creixement econòmic sostenible i que elimini la pobresa, solucions per als conflictes basats en la justícia i la pau, etc, etc. Bona peça al taler, no? Jo estic segur que molts de vosaltres destacareu donant solucions a tots aquests problemes que la humanitat té plantejats i que sintetitzen sovint en els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides. En aquest context, pren una especial rellevància la necessitat d'incrementar i vetllar per l'ètica investigadora. La recerca i l'evidència com a vacuna per les fake news i pel dubte permanent. Com a investigadors i investigadores, cal que estigueu a l'alçada. De vosaltres m'agradaria esperar no només l'excel·lència en cadascuna de les disciplines en les que us heu format, que la suposo, sinó l'excel·lència ètica, el mirall d'un món millor. Estigueu a l'alçada. Avui, aquí, s'hi ha reunit molt de talent i també molta responsabilitat. I d'això també ens felicitem. De ser capaços de fer aflorar el talent i donar-li l'oportunitat d'iniciar una trajectòria que esperem i desitgem llarga, profitosa i plena d'èxits i de satisfaccions. La societat us necessita i us reclama. Feu-li el servei del qual sou capaços i capaces amb orgull i amb confiança, però també amb modèstia i amb humilitat. Perquè, si em permeteu recordar unes paraules que Sir Arthur Conan Doyle posava en boca d'un dels seus personatges més llegits, en Sherlock Holmes, subestimar-se és quelcom tan allunyat de la veritat com ho és exagerar les pròpies facultats. Per tant, aquesta dosi de modèstia a la vegada que de confiança en un mateix és a vegades un difícil equilibri que especialment aquells que hem estat cridats a desenvolupar solucions a problemes importants, hem de tenir sempre al cap, l'hem de tenir sempre present. Bé, jo anava a dir que cal dir que si avui sóc aquí és amb tota probabilitat perquè fa 7 anys vaig acceptar d'assumir la responsabilitat d'esdevenir el director del Pla de Doctorats Industrials de la Generalitat de Catalunya. La vicerrectora ja m'ha tret de dubtes, eh? Ja ho he dit abans. I he de dir que el més gran responsable de que això fos així està també assegut avui entre nosaltres i no és una altra persona que el rector d'aquesta universitat. Ell em va proposar acceptar aquesta responsabilitat. Ell és qui em va obrir la porta al món dels doctorats industrials i he de dir que li vull agrair molt perquè va ser una bona decisió. Va ser una bona decisió que em va permetre, com us deia abans, obrir-me a realitats diferents. Cadascú té el seu background en la seva disciplina. En el moment que has de parlar amb persones que t'estan explicant un altre enfocament del que és la recerca, t'has de posar en el seu lloc. Has d'intentar entendre'ls i has d'intentar empatitzar de manera que d'alguna forma els puguis també ajudar. I això t'ensenya molt i he après molt durant aquests anys. Mireu, en els darrers 10 anys... s'han llegit més de 25.550 tesis doctorals. La universitat ja no té la capacitat d'absorbir la totalitat del contingent dels nous doctors i doctores. Amb això no vull dir que és que no hi hagi doctors i doctores que continuïn a la universitat, però hi hauria una solució fàcil, no? Restringir les noves titulacions, impedir que creixi el nombre de noves persones investigadores, però això seria disparar-nos un tret al peu. Com a comunitat acadèmica no ens ho podem permetre i com a país tampoc. Però aquest excés també ens pot generar precarietat, fugida de talent, etc. Una alternativa és la integració dels doctors i doctores en empreses i institucions, en la societat. El personal doctor aglutina una sèrie de competències i capacitats que són molt apreciades per les empreses que aposten de manera decidida per la innovació. El Pla de Doctorats Industrials, que tot just ha complert 10 anys aquest passat curs acadèmic,
ha observat que en aquests anys el percentatge de doctors i doctores que treballen en un entorn empresarial o institucional s'ha incrementat en un 47,5%, passant del 40% l'any 2014 al 59% l'any 2023. Això és bo, i és bo per tothom. Ens calen més canals per aconseguir transferir el vostre coneixement, el vostre talent, els resultats de la vostra recerca a la societat, al carrer, a la vida quotidiana. Ens cal bastir quants més ponts millor per tal que la universitat i el teixit empresarial i institucional col·laborin en benefici de la innovació i de la competitivitat, en benefici de tots plegats. Cal ajudar a descobrir el valor afegit de treballar amb persones doctores. I això és el que sovint els doctors i doctores industrials que ja estan inserits en l'àmbit laboral de les empreses i les institucions demostren dia rere dia en el lloc on treballen. Demostren el valor afegit que té un doctor o una doctora en un entorn que no és necessàriament l'entorn purament acadèmic. Ja dono per suposat que en l'entorn acadèmic té un valor claríssim, no cal que ho expliqui, no? Però sí destacar aquest fet que cada dia més empreses van descobrint que efectivament disposar d'un doctor o d'una doctora els dona un valor afegit que altres institucions no tenen. I deixeu-me dir una altra cosa, molt important. Els doctorats industrials també són una cosa de dones. La vicerrectora abans ha explicat que efectivament des que jo vaig assumir aquest encàrrec hem estat intentant lluitar per incorporar i incrementar més el nombre de projectes de tesi doctoral de l'àmbit de les ciències socials, les arts i les humanitats. I ho hem aconseguit. Del 6% de fa 7 anys, ara mateix estem al voltant del 14%, ratllant el 15%. Això vol dir que efectivament hem crescut en aquest sentit. I hem crescut perquè molta gent s'ha donat compte de que ells també estaven cridats a això. I les dones també hi són cridades. I és el nostre objectiu incrementar cada cop més el nombre no només de doctorandes desenvolupant una tesi de doctorat industrial, sinó de directores de tesi i molt especialment de tutores a les empreses que estiguin supervisant també el treball d'aquestes doctorandes. Cada vegada hi ha més doctorandes que s'animen a fer aquest pas per portar la recerca al món de l'empresa i les institucions. Tots plegats hem d'aconseguir que cada cop siguin més les empreses que disposin d'aquestes tutores per fer el seguiment de les doctorandes i dels doctorands en els projectes de doctorat industrial, perquè és la peça que ens falta. I ja sé que poca cosa hi podem fer nosaltres així de manera directa, però sí que podem recordar-ho permanentment i fer saber al món de l'empresa i de les institucions que els doctorats industrials són també una cosa de dones i que val la pena tenir-ho molt present com en altres àmbits de la nostra vida diària. Bé, vull perquè és de justícia, i de fet m'ha precedit la vicerrectora, però no vull evitar, no m'ho vull saltar, tenir un reconeixement molt especial per les persones que us estimen, per les que us han donat suport des del començament, al vostre costat o des de la distància, les que han aguantat els vostres canvis d'ànim, els vostres estirabots i les vostres alegries amb complicitat, amb tolerància, comprensió i sovint amb un somriure o una paraula d'ànim. I també us vull tornar a felicitar a tots vosaltres. De 32 nacionalitats diferents, i això ho voldria fer, no serà llarg, però d'una manera més personal. Per tant, jo us vull dir felicitats, felicidades, congratulations, felicitacions, parabéns, auguri, Glückwunsch, Ongerasana, Tahanina, Gongshini, Badajayuho, Mubareku, Badayam, Sinharitiria, Tabrikmigam, Chestitam, Tibriklash, Vitayu. Doctores i doctors, el futur és vostre. Feu-ne un bon ús i que els temps us siguin propicis. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, doctor Sangrà. A continuació té la paraula el doctor Àlex Fragoso, que és secretari de l'Escola de Doctorat, que llegirà els noms dels guardonats amb el Premi Extraordinari de Doctorat del curs 2021-2022. Gràcies, rector. Bona tarda. D'acord amb la normativa acadèmica i de matrícula de doctorat, el Consell de Govern, en la sessió ordinària del 23 de febrer de 2023, d'acord amb la proposta del Comitè de Direcció de l'Escola de Doctorat, va acordar concedir els Premis Extraordinaris de Doctorat als doctors i doctores següents. Doctora Elisa Alegre Agís, del programa de doctorat en Antropologia i Comunicació. Doctor Enric Colom Mendoza, del programa de doctorat en Arqueologia Clàssica. Doctora Celia Rodríguez Boyabat, del programa de doctorat en Biomedicina. Doctora Lorena Calderón Pérez, del programa de doctorat en Biomedicina. Doctor Aitor Ávila Callao, del programa de doctorat en Ciudad, Territorio y Planificación Sostenible. Doctora María José Hernández Leal, del programa de doctorado en Economía y Empresa. Doctor Edgar Batista de Frutos, del programa de doctorado en Ingeniería Informática y Matemáticas de la Seguridad. Doctora Mercedes Suñé Figueras, del programa de doctorado en Enología y Biotecnología. Doctor Diego Lombao Vázquez, del programa de doctorado de Erasmus Mundus en Cuaternario y Prehistoria. Doctora Ángela Paloma Martín Fernández, del programa de doctorado en Estudios de Género, Culturas, Sociedades y Políticas. Doctora Xenia Granero Villa, del programa de doctorado en Estudios Humanísticos. Doctor Ángel Huete García, del programa de doctorado en Estudios Humanísticos, recuyen en su nombre Tomás Huete García. Doctor Alberto Tampieri, del programa de doctorado en Nanociencia, Materiales e Ingeniería Química. Doctora Laia Yus Borrás, del programa de doctorado en Neurociencias.
Doctora María Carmen Grau Bové, del programa de doctorado en nutrición y metabolismo. Doctora Verónica Arreaza Gil, del programa de doctorado en nutrición y metabolismo. Doctora Laura Karen Acosta Capilla, del programa de doctorado en tecnologías para nanosistemas, bioingeniería y energía. Doctor Antoni Domènech Montaña, del programa de doctorado en turismo y OSI. Y la doctora Silvana Canales Gutiérrez, del programa de doctorado en DRET. La doctora Sonia Manuela Almeida Teixeira, del programa de doctorado en enfermería y salud. També s'han fet mereixedors d'aquest premi, tot i que s'han excusat d'assistir-hi, els doctorats següents. Doctor Craig Day, del programa de doctorat en Ciència i Tecnologia Química. Doctor Àlex Cristòfol Martínez, també del programa de doctorat de Ciència i Tecnologia Química. Doctor Gastón Alejandro Medici, del programa de doctorat en Dret. La doctora Greta Gaiani i la doctora De Pica, del programa de doctorat en Nanociència, Materials i Enginyeria Química. I la doctora Carla Andrea Estrada Muñoz, del programa de doctorat en Salut, Psicologia i Psiquiatria. Molt bé, doncs a continuació té la paraula la doctora Silvana Canales, representant dels guardonats amb el Premi Extraordinari de Doctorat del curs 21-22. Rector de la Universitat Rovira i Virgili, vicerectora de doctorat i CRAI, senyor alcalde de Vilaseca, doctors, doctores, convidats, convidades, bona tarda a tothom. Em dic Silvana Canales Gutiérrez i soc doctora en dret per aquesta universitat des de l'any 2022, quan vaig defensar la meva tesi. En representació de tots els doctors que hem guanyat el Premi Extraordinari, agraïm de tot cor per aquest honor i que ens reconeix l'esforç i l'aportació que hem fet en cadascun dels nostres camps. Soc doctora des de fa poc més d'un any i tinc el record dels meus 4 anys de doctorat encara recents. Tots els doctors hem d'estar orgullosos perquè hem triat fer ciència, hem triat millorar el món en què vivim a través de la recerca i el treball dur. I aquesta és una decisió personal que no està a l'abast de tothom. Hi ha 7 milions de persones al món i menys de l'1% de la població té un doctorat. No tothom està disposat a sacrificar part de la seva vida i temps per fer recerca. Algunes persones fins i tot intentaran desacreditar la importància d'un doctorat i desanimar-te, dient que és covard per perseguir un somni i fer esperar els aspectes més urgents de la vida adulta. Jo, ara, com a doctora, puc dir als que ens critiquen que escriure una tesi és per a valents, per a persones que saben que només es viu una vegada i que volen aconseguir el més alt grau acadèmic del món, que volen que el seu nom estigui lligat a la recerca i que algun dia les conclusions de la seva tesi siguin la torxa del coneixement en els respectius camps de recerca. Voler ser doctor és un somni molt bonic i ningú et pot treure aquesta idea. És la tesi que de vegades sembla un malson. La relació entre un doctorand i la tesi és complexa, per dir-ho suaument.
La gent deixa de veure't com una persona autònoma i individual i comença a veure't com si fos part, com si la tesis fos part de tu. Quan era doctoranda, la gent no em preguntava pel clima, la política, la meva família a Colòmbia. L'eterna pregunta era, com va la tesi? I l'eterna resposta era, va bé, a poc a poc. Ara que sóc doctora i per fi puc parlar d'un altre tema, les preguntes són, i quan publiques el llibre? Has trobat plaça? I ara què faràs? El que vull dir és que les preguntes no acaben, els dubtes tampoc i menys les inseguretats, però la tesi sí. I són la prova que amb esforç i dedicació es poden aconseguir els somnis. Per arribar aquí hem hagut de treballar molt dur durant almenys 3 anys, pensar i repensar sobre el mateix a un nivell o enfocament diferent de la resta de persones, però sempre amb un objectiu molt noble, augmentar amb qualitat el coneixement d'un camp. No puc deixar de banda un tema complex, la Covid. Ara som els doctors post-Covid i no tothom ho puc dir. Llevat dels problemes de salut que haguem pogut tenir, totes les nostres tesis incluen almenys un paper de pàgina explicant alguna cosa sobre la Covid. Ens va ser molt difícil fer estades, aconseguir finançament, analitzar dades estadístiques en aquests anys o fer partners durant la tesi. Va ser dur, per això tinc fe en vosaltres, els doctors de les ciències de la salut, ja que nosaltres, els advocats, ens plantegem més preguntes a vegades de les que resolem, que, sisplau, troben una vacuna infal·lible i que mai haguem de passar per això novament. Em solidaritzo també amb tots els metges, infermeres i sanitaris que han fet la tesi durant la pandèmia i ara ja són doctors. La meva admiració i felicitació perquè van a salvar vides i van sacrificar temps personal i familiar en condicions molt dures i així tot van acabar la tesi. Ara, un any després d'acabar, veig la tesi com una experiència d'aprenentatge. Vaig aprendre moltes coses de la meva àrea de coneixement. El dret internacional privat. Vaig viure a Itàlia 3 mesos, vaig reforçar el meu anglès i vaig aprendre català. Una llengua molt bonica que em va ajudar a entendre el dret civil de Catalunya i em va obrir la porta a molta literatura i una bibliografia que mai hauria considerat si no hagués fet el doctorat. Així, doncs, vull donar les gràcies a tots els catalans que conec, a la meva directora de tesi, la doctora Maria Font, per confiar i apostar per mi tots aquests anys i donar-me suport al meu projecte científic. La doctora Diana Marín pels seus consells i ajuda durant i després de la tesi. Als meus amics i ara la meva família de Tarragona, especialment als meus sogres, que em van ajudar i em van ensenyar amb tanta paciència el català i a la meva parella per el seu afecte i suport. Que bonica és Catalunya, especialment Tarragona. Sobretot vull dir als estrangers que els catalans valoren molt la feina dura i els bons resultats, i si aquesta arriba a ser la teva manera d'actuar, els agradarà segur. A la URB ens agrada fer les coses bé i tenim el somni de ser els millors. Ara, com a doctors de la URB, lluïm aquest nom amb orgull i portem-ho per tot el món, fent ciència i ajudant a altres a aprendre a ser millors. Quiero tomar un momento y agradecer también a mi familia en Colombia, especialmente a mi mamá, a mi hermanita y a mi abuelita Livia, ya que sin su cariño y apoyo yo no estaría aquí el día de hoy. Ara, a la segona part, vull dir coses més personals. Originalment, soc colombiana, vaig estudiar dret a Colòmbia i vaig venir a Espanya a estudiar un màster en dret. Inicialment, el meu objectiu no era fer la tesi, era complir el somni de tota la vida, ser professora universitària al meu país. I en aquell moment, sabia que un màster a l'estranger era suficient per aconseguir un lloc de treball. Però quan vaig fer el màster, vaig tenir accés a un dret que ningú m'havia explicat abans, el dret internacional privat, la branca més bonita del dret, almenys per mi. Un dret tan especial i poc desenvolupat a la meva Colòmbia que em va obrir un món en el qual el doctorat era l'única entrada per arribar al meu somni d'infantesa. Recordo a la doctora Carmen Gómez, que ara és vicerectora i era la meva professora del màster, que ens parlava del doctorat i l'escoltava amb molta cura, però també amb preocupació. Podria escriure una tesi, i el pitjor, una tesi sobre un dret que no era colombià, que era europeu. Seria capaç de fer-ho? En aquest moment no ho sabia, però la Universitat Rovira i Virgili, la nostra universitat, em va donar l'oportunitat de fer el doctorat en una beca. Estaré sempre agraïda a aquesta universitat per demostrar-me que no importa d'on vens, que no tinguis ni idea de quin nou coneixement estàs aprenent o que tinguis por de ser en un país diferent al teu. A la URB compten les teves accions, no els antecedents. Si demostres que pots treballar dur i obtenir resultats d'aquell treball, no importa que siguis català, espanyol, europeu o estranger.
La URB m'ha donat l'oportunitat de ser professora universitària i no estic dient que tothom tingui el mateix somni que jo. Hi ha 27 programes de doctorat i tenim somnis diferents. Però hi ha una cosa que ens uneix. Som investigadors i, malgrat la diversitat dels nostres camps, utilitzarem el mètode científic per analitzar i obtenir resultats de la nostra recerca i crear teories que acabin sent ciència. Avui, en l'acte de graduació dels nous doctors i doctores i el lliurament de premis extraordinaris, és un dia per celebrar, un dia únic a la vida quan finalment te n'adones del canvi d'estat que has somiat. Ara que has finalitzat la tesi i mires cap endavant, si algú et diu que no ets capaç o que no pots fer alguna cosa, tu com a doctor o doctora diràs: per què no puc? Jo vaig escriure una tesi, jo puc fer qualsevol cosa en el món. Finalment, us felicito novament per haver acabat la tesi i haver triat aquest camí i espero sincerament que tots vosaltres compliu el vostre somnis. Si un dia us veig per els passadissos del Campus Catalunya i ens saludeu, prometo que no us preguntaré res relacionat amb la tesi. L'eterna pregunta de com va la tesi ha mort. Ara sou doctors i podeu com a mínim parlar del clima o de qualsevol cosa menys inquietant. No hi ha res fàcil a la vida acadèmica, però nosaltres hem apostat pel més alt grau acadèmic del món i ho hem aconseguit. Ànim, moltes gràcies. Moltes gràcies per aquestes paraules, doctora Canales. A continuació, torna a tenir la paraula el doctor Àlex Fragoso, que en aquest cop llegirà el nom dels doctors de la Universitat de Rovira i Virgili del curs 22-23. Gràcies, rector. Dels 181 doctors i doctores de la promoció 2022-2023 de la URB recullin el diploma en aquest acte acadèmic de graduació el doctor Yagub Abdi, del programa de doctorat en Economia i Empresa. La doctora Mireia Alcázar López, del programa de doctorat en Biomedicina. Doctor Abdulaziz Aldurrey, del programa de doctorat en Nanociencia, Materiales e Ingeniería Química. El doctor Antonio Altuna Coy, del programa de doctorat en Biomedicina. La doctora Josepa Anglés Soronellas, del programa de doctorado en Estudios Humanísticos. El doctor Daniel Barcelona Pons, del programa de doctorado en Ingeniería Informática y Matemáticas de la Seguridad. La doctora Esther Benayes Moragrega, del programa de doctorado en Biomedicina. El doctor Octavio Bono Gispert, del programa de doctorado en Turismo y OSI. Doctora Ana Buqués Ciurana, del programa de doctorado en Ciudad, Territorio y Planificación Sostenible.
el doctor Bernat Calvo Català, del programa de doctorat en Dret. El doctor Oscar Castro Serrano, del programa de doctorat en Ciència y Tecnología Química. El doctor Andrés Cruz Conesa, del programa de doctorado en Ciencia y Tecnología Química. El doctor Francesc Esteve Balaguer, del programa de doctorado en Dret. La doctora Nora Expósito Lorenzo, del programa de doctorado en Nanociencia, Materiales e Ingeniería Química. La doctora María Dolores Fernández Martínez, del programa de doctorado en Ciencia y Tecnología Química. La doctora Elena Fierli, del programa de doctorado en Estudios de Género, Culturas, Sociedades y Políticas. La doctora Aleria García Roca, del programa de doctorado en Ciencia y Tecnología Química. La doctora Beatriz García Ruiz, del programa de doctorado en Salud, Psicología y Psiquiatría. El doctor Félix Hernández Hernández, del programa de doctorado en Nanociencia, Materiales e Ingeniería Química. Doctora Raquel Hernando Santamaría, del programa de doctorado en Cuaternario y Prehistoria. El doctor Kurush Kasemi, del programa de doctorado en Nanociencia, Materiales e Ingeniería y Química. La doctora Ashnet Kampur Singh, del programa de doctorado en Ingeniería Informática y Materiales de la Seguridad y Matemáticas de la Seguridad. El doctor Marc Lázaro Martí, del programa de doctorado en Tecnologías para Nanosistemas, Bioingeniería y Energía. El doctor Eudald Llauradó Calero, del programa de doctorado en Nutrición y Metabolismo. La doctora Francesca Manocchio, del programa de doctorado en Nutrición y Metabolismo. La doctora Jennifer Masip Morcillo, del programa de doctorado en Biomedicina. La doctora Ena Grauben Matos Haki, del programa de doctorado en Dret. El
Doctor Armando Maya López, del programa de doctorado en Ingeniería Informática y Matemáticas de la Seguridad. La doctora Carla Vanessa Merma Linares, del programa de doctorado en Biomedicina. La doctora Marta Montblanc Rivas, del programa de doctorado en Estudios Humanísticos. Doctor Carlos Moruno Moyano, del programa de doctorado en Estudios Humanísticos. Doctor Joan Carles Nadal Lozano, del programa de doctorado en Ciencia y Tecnología Química. La doctora Elia Navarro Masip, del programa de doctorado en Nutrición y Metabolismo. El doctor Ayebakuro Jonathan Orama, del programa de doctorado en Turismo y OSI. El doctor Carles Perpiñán Auguet, del programa de doctorado en Biomedicina. El doctor Sergio Quesada Vázquez, del programa de doctorado en Nutrición y Metabolismo. La doctora Carla Ramos Rodríguez, del programa de doctorado en Biomedicina. La doctora Irina Dalberta Ravelo Rodríguez, del programa de doctorado en Estudios de Género, Culturas, Sociedades y Políticas. La doctora Patricia Rocha Antonelli, del programa de doctorado en Antropología y Comunicación. La doctora Alejandra Rojas Gómez, del programa de doctorado en Biomedicina. La doctora Jennifer Cherly Rojas Bandera, del programa de doctorado en Economía y Empresa. La doctora Nadia Zaidani, del programa de doctorado en Cuaternario y Prehistoria. La doctora Forok Salekpay, del programa de doctorado en Economía y Empresa. El doctor Uriol Salvador Ruiz, del programa de doctorado en Ciencia y Tecnología Química. El doctor Daniel Sean García, del programa de doctorado en Enología y Biotecnología.
la doctora Cristina Silvente Troncoso, del programa de doctorado en Salud, Psicología y Psiquiatría. La doctora Elizabeth Torrubia Pérez, del programa de doctorado en Enfermería y Salud. Y el doctor Víctor Silleros Mané, del programa de doctorado en Neurociencias. Molt bé, doncs a continuació té la paraula la doctora Torrubia, representant dels graduats doctors de la Universitat d'Ovidi i Virgili del curs 22-23. Molt bona tarda a totes i tots, distingides personalitats, professorat, membres de coordinació, directores i directors, familiars, acompanyants i molt especialment a la recent promoció de doctores i doctors. Moltes gràcies a la URB per fer-ho possible, de tot cor. També volia agrair l'oportunitat que se m'ha brindat per donar veu a esta promoció que avui posa punt i final a un llarg i sacrificat període vital. És un honor dirigir-me a totes vosaltres en aquest dia tan especial, on commemorem no només les fites individuals de cadascun i cadascun de nosaltres, sinó també el compromís col·lectiu de contribuir a l'avanç del coneixement a través del nostre treball. Tot i que fer una tesi requereix tot un equip humà de recolzament, no incidiré perquè m'emociono amb facilitat. Suposo que parlo en nom de tothom quan dic que costa el seu digerir tot el viscut. Realitzar un doctorat és un treball de fons. Costa entrar, costa seguir i costa acabar. Es tracta d'un període ple de desafiaments, de dies i nits d'estudi, d'hores de docència, recerca i més recerca, i moments d'autodescobriment que ens han portat fins aquí. En cada pas d'aquest viatge hem hagut de demostrar resiliència, dedicació i passió per la feina, a més d'una tenacitat i capacitat que dediquen no a altres plans més atractius, bastant admirable. A més, voldria fer menció especial a la meva disciplina. La infermeria és un camp de coneixement relativament jove que ha viscut un procés de transformació a passos agegantats. Si no m'equivoco, el màxim grau acadèmic de doctorat en infermeria i salut no va ser possible fins al 2005, abans d'ahir. Ha costat molt obtenir un reconeixement merescut i encara s'està treballant. Gràcies a les infermeres que han lluitat abans que nosaltres, hem evolucionat molt professionalment i ha estat gràcies a l'esforç, a l'orgull col·lectiu i la potencialitat de la que sempre hem sigut sabedores per poder aconseguir-ho. Pel que fa al doctorat, moltes de nosaltres hem hagut de compaginar la tasca investigadora amb l'assistencial, amb els seus avantatges i inconvenients. D'una banda, això ha pogut comportar una dificultat en la dedicació, però també una rapidesa i facilitat en la transferència de coneixements a la pràctica clínica. I trobo que això ens ha de fer sentir orgulloses. La infermeria no és només una professió, és una vocació i, sincerament, no ho hem tingut gens fàcil aquests anys. Abans ja ho parlava la doctora Canales, que parlant també jo des de l'experiència, quan va esclatar la pandèmia de la Covid-19, just acabava de signar la meva beca predoctoral. Estava pletòrica i emocionada per començar aquesta etapa de la qual esperava gaudir enterament. Òbviament, era una mica inconscient. I llavors surt Pedro Sánchez a la televisió dient que hasta nuevo aviso ens confinaven i a les nostres cases perquè pues, bueno, les persones estaven morint als carrers. Sabeu què passa? Que la infermeria es sustenta sobre l'amor apassionat per la cura dels altres. La compassió i l'empatia són qualitats innates, sí, però a més durant els estudis de grau, màster i sobretot quan treballem a peu de llit s'accentuen molt més. Voldria per això felicitar especialment a les meves companyes infermeres i també a la resta de sanitaris que estem aquí avui per posar el ben comú per davant del nostre propi més d'una vegada. Per els torns inacabables a la planta de medicina interna.
us havia avisat, eh? Us havia avisat. Per els torns inacabables a la planta de medicina interna, durant els quals no et pots treure del cap l'article que estàs escrivint. Per les virgueries a l'hora de quadrar horaris entre la docència, la recerca i fer un cop de mà per alliberar càrrega a urgències. Per les hores de suor dins d'un EPI, seguides d'hores de suor davant de la redacció dels resultats d'un projecte. No obstant això, tot i haver passat les de Caín, com diu ma mare, per tractar-se d'un temps d'extrema duresa per a ells i les professionals sanitàries, dubto que aquells que desenvolupeu la vostra tasca, la vostra recerca, en altres àmbits ho heu passat molt millor. Després de pensar molt, una paraula que pugui recollir l'essència del que comporta fer un doctorat, la paraula que he escollit és sacrifici. I això, xics i xiques, trobo que és interdisciplinar. Sabem tothom que les condicions dels i les doctorandes no són ni molt més idíl·liques. Tot i l'alta qualificació i la capacitació i ser un motor essencial per l'avanç de la recerca a les universitats, molts cops les condicions són precàries i el reconeixement alguna vegada també és escàs. Les hores de dedicació són moltes vegades per amor a l'art i el pitjor és que una vegada som doctors i doctores, continuar la carrera acadèmica tampoc no és gens fàcil. Així que paciència també podria ser una bona paraula. També esforç, però també trobo esperança. És veritat que ha estat un camí difícil i que n'hi ha dies foscos, però també n'hi ha d'altres assolellats. Si alguna cosa tenim en comú tots i totes les graduades aquí presents avui, és que el doctorat ha jugat amb la nostra salut mental com si fos un yo-yo. Però bueno, aquí estem. I estic segura que la nostra ment i el seu instint de protecció farà com el cervell de les mares que obliden el dolor del part i encara es tornen a quedar embarassades un altre cop. Nosaltres hi hem fet el nostre propi part i avui i espero de veritat que sanéssim ràpid. Cal dir, però, que no tot ha estat tan malament. També hem tingut moments feliços i de sentir que la nostra tasca val la pena. Què em dieu de la primera vegada que llegim un correu d'acceptació d'un article de la nostra recerca? O quan heu rebut un premi o us han fet una entrevista i heu dit «Ara sí, això ja mou, a la gent li està ressonant allò que faig i estic contribuint al canvi». Quin orgull, que bé, val la pena. Una de les coses que m'ha regalat aquesta experiència ha estat el fet de trobar el camí que m'apassiona. I parlo dins de la infermeria, de la investigació en perspectiva de gènere i per les desigualtats socials en salut. Això m'ha portat a rebre aquest mateix any el Premi Talent Jove a la categoria activista per part de la Societat Catalano-Balear d'Infermeria, el qual va arribar en un d'aquells moments de foscor, aquells moments foscos del desenvolupament de la tesi, i em va animar finalment a volcar els meus esforços en aconseguir el proposat. Com a fidel jove talent activista, no podia marxar d'aquí sense fer una petita lectura en perspectiva de gènere. M'ha encantat especialment el discurs del nostre padrí, sobretot en aquest aspecte. I és que voldria posar en valor que, tot i el sostre de vidre, el context discriminatori i les dificultats que ens trobem de forma estructural per arribar, com ara nosaltres, a ostentar el major grau acadèmic, el percentatge de dones doctores va en augment i això fa uns anys era impensable. Per tant, no ens desviem del camí, lluitem per ocupar el nostre espai, seguim actives i fem-ho juntes i, companys, lluitem tots i totes de la mà per un món més igualitari i just. Finalment, donar-vos la més sincera enhorabona. Cadascun i cadascun de vosaltres ha demostrat tenir el cor i la ment necessàries per a liderar i gestionar els seus propis passos en aquest repte que ha marcat les nostres vides per sempre. Estic segura que tenim davant la possibilitat d'assolir carreres exitoses, a expenses de què significa l'èxit per a cada un de nosaltres. També estic segura que aquesta carrera que escollirem estarà condicionada novament pel sacrifici i l'esforç, però ja ho hem fet una vegada, i si el vostre instint de supervivència us ho permet, en res haureu oblidat la duresa dels estudis doctorals i estareu embolicats en un altre assumpte. La cabra tira al monte. Molta sort en el camí i sobretot molta força. Gràcies. Moltes gràcies, doctora Torrubia. Entrem ara a la part final d'aquest acte. Té la paraula l'il·lustríssim senyor Pere Segura, alcalde de Vilaseca. Moltes gràcies, magnífic rector, vicerectora, regidors i regidora de Cultura, aquí presents,
professors, tutors i tutores, doctorats que estem avui aquí, un any més i tornem en aquest edifici històric per fer un dels actes més importants de la nostra universitat, com és la graduació dels doctors i les doctores del curs 2023 i també l'entrega dels Premis Extraordinaris de Doctorats, en aquest cas del curs 21 i 22. Un any més, reitero l'honor per part de l'Ajuntament de Vilaseca i de Vilaseca en concret d'acollir aquest acte i l'agraïment al rectorat per confiar en nosaltres per poder celebrar-ho. El passat curs, aprofitant la singularitat de l'edifici que ens acull, els seus valors arquitectònics i la seva finalitat, us parlava d'investigació i coneixement com una finestra que us obre de bat a bat en la nova etapa que enceteu. Enguany faré ús, a tall d'exemple, d'aquells que van fer possible la realització de tan magnífica obra. Per això avui parlaré d'ètica. Aquest celler es va construir uns 20 anys després que es fes realitat la cooperativa agrícola que va reunir a gran part dels petits pagesos del poble en una entitat per donar-li sortida, de forma més o menys profitosa als fruits de la seva feina. Clar que fer possible la cooperativa no va ser gens fàcil. Mals entesos, baralles per fites fins i tot, egoismes, discussions per herències, enveges i una sense fi d'incidències feien difícils posar en comú un projecte com aquell. Per sort, i en aquest batibull, es va imposar l'ètica. És a dir, la capacitat de discernir entre el bé i el mal i mirar pel benestar comú. I sí, sí que és cert que també hi ha un component egoista en el benefici propi, però sense els valors morals que ens dona l'ètica, difícilment hauríem reeixit. Valors morals, recerca del benestar comú mitjançant la investigació que ens aporta el coneixement que s'ha de transmetre per crear una societat més preparada, més culta, i així posar on cal els valors de la justícia, la igualtat i, sobretot, la llibertat. Solament fent ús dels valors ètics de la humanitat assolirem el lema de la nostra universitat. Sapientae liberi, libertati sapientes. I d'aquesta manera fer el camí que tots volem fer cap a l'excel·lència, que és el que avui, d'una manera en forma de títol, heu assolit. Aprofito aquesta oportunitat que se'm dona per felicitar de nou els doctors i les doctores del curs 22 i 23, així com dels premiats, aquests premis extraordinaris del curs anterior, que han encetat aquesta nova etapa amb èxit i, sobretot, el que vull és traslladar-los i encoratjar-los a continuar obrint camí de la investigació, del coneixement, però sobretot també a través de l'ètica, a través d'uns valors que, com he dit abans, portarà la nostra universitat a l'excel·lència. Moltes gràcies i, sobretot, siguem lliures per la saviesa i savis per la llibertat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, alcalde. Aquestes darreres paraules han de ser per començar aquestes darreres paraules felicitant els doctors i les doctores, els premiats. És un viatge molt llarg des de que vau arribar i vau entrar a la universitat fins al dia d'avui. La universitat és un lloc on tothom pot expressar les seves opinions de forma lliure, de forma conscient, de forma raonada. En un acte com avui, tothom està expressant també la seva opinió. Dies com avui me representen, em fan veure la diversitat de la nostra universitat. Han vist persones de molts països, han vist i hem sentit parlar ebrenc, hem sentit parlar català en accent colombià, hem vist moltes persones diverses, joves, més grans, de diferents països. Aquesta diversitat, que també si sentíeu els noms dels títols dels programes de doctorat, també eren molt i molt diverses, són una mostra
de la nostra diversitat com a universitat i com a país. Una diversitat que ens ajuda a ser millors i que combinant les nostres experiències ens porten, com bé deia l'alcalde, en aquest camí de l'excel·lència com a universitat. La vida dona moltes casualitats i avui és un d'aquells actes on crec, a nivell personal, permeteu-me que us comenti casualitats que s'han donat. Bé, a part d'arribar tard, que torno a demanar disculpes per això, quan la doctora Gómez me va proposar el padrí de la cerimònia, per mi va ser un bon retrobament, una casualitat, un retrobament d'una persona que fa 7 anys, en un lloc diferent, en posicions diferents, li vaig fer una proposta, com suposo que molts dels que esteu aquí avui rebent aquest títol tindreu propostes, la gent diu deshonestes, hi ha qui diuen sortir de la zona del confort. L'important és que quan us faci una proposta que sigui atractiva, que us cridi a fer un pas endavant, no us faci por. Feu-lo. Esteu molt ben preparats. Fer la tesi doctoral és un bon aprenentatge en aquest camí. Quan al doctor Sangrà li vaig dir vols dirigir el doctorat industrial, me'n recordo que les seves primeres paraules va dir jo? Si jo no soc d'enginyeria. I precisament era per això, aquest perfil que estàvem buscant des de la Direcció General d'Universitats per demostrar una cosa que avui està palesa, que s'ha vist, que és que els doctorats són molt diversos i que aquests anomenats doctorats industrials han d'abarcar tots els àmbits del coneixement, com realment s'està assolint. Potser no el ritme que ens hagués agradat, Albert, però com a mínim anem fent camí en aquesta direcció. Per tant, són casualitats que heu d'aprofitar i són trens que passaran una vegada a la vida, a vegades no passen dos, agafeu-los perquè esteu realment ben preparats. Recordo que l'any 2007 en una xerrada sobre incorporació de doctorats a l'empresa hi havia una doctora de Barcelona que estava treballant en una empresa que el seu lema era «Ponga un doctor en su empresa». No dia una doctora, ella era doctora, però dia ponga un doctor en sa empresa, com aquesta necessitat que tenim com a país. Som un país que quan mirem els rànquings internacionals, quan mirem els indicadors de desenvolupament regional, apareixem en bones posicions com a recerca, però no apareixem en bones posicions com a innovació. I és aquesta innovació, és aquest apropament del món del coneixement amb el seu màxim exponent, com són els doctorats, a l'empresa que ens han de permetre evolucionar com a país, evolucionar en aquesta innovació. És una mancança que encara tenim, que encara hem de continuar treballant, però que cada vegada crec que estem escurçant aquest gap i que és molt important com a país, per ser competitius, poder-lo fer. Per això ha estat una bona casualitat avui retrobar-nos, Albert, i m'ha donat molta alegria. En el darrer claustre, la setmana passada, a l'informe d'ocupabilitat, se reforçava, se comentava una idea que és la relació que hi ha entre la formació d'una persona i el nivell d'ocupació. És veritat que quan mirem cas a cas sempre hi ha molta diversitat, però quan se mira de forma acumulada hi ha una relació claríssima entre nivell formatiu d'una persona i lloc de treball, nivell d'ocupació. Per tant, vosaltres heu completat aquest exponent màxim, aquest viatge d'aquesta graduació màxima que és el doctorat. Per tant, esteu plenament capacitats per poder, els que no ho estigueu fent encara, insertar-vos al món laboral, bé sigui a la universitat, bé sigui a una empresa. I estigueu on estigueu, estic segur que fareu una feina molt bona. Perquè heu superat, la doctora Canales dia sou molt valents, la doctora Torrubia dia sacrifici, heu superat moltes proves. I això, aquesta formació, us obrirà molts camins. I en tots aquests camins, que alguns us portarà a llocs propers, altres us portarà
en llocs més llunyans. Jo només us demano, com sempre aprofito aquests actes, una cosa, que és que porteu la universitat al vostre cor. I igual que el doctor Sangrà me va dir, és que jo sóc doctor de la URB, doncs vosaltres, quan tingueu l'oportunitat, també fàcieu menció d'aquesta formació que vau tindre a casa vostra, la universitat, i per tant avui és un acte que no és un adeu, sinó que és un fins sempre, perquè la URB és casa vostra i sempre serà casa vostra. Per tant, moltes felicitats i agrair a totes les persones que han fet avui possible l'acte, també a l'Ajuntament de Vilaseca per cedir-nos aquest magnífic espai, i m'ho he dit al començament, però acabo d'aquesta manera, també felicitats a tots els directors i directores de tesi i sobretot als familiars que avui acompanyeu, als vostres nous doctors, a les famílies. Moltes gràcies i moltes felicitats. Molt bé. I ara ja la part musical. En primer lloc, la representació de l'ensemble de clarinets del Conservatori de Vilaseca.
ara, doncs, donem ja per finalitzat aquest acte. Primer farem cantarem l'himne universitari, que és el Gaudeamus Musicitur, i després estan tots convidats a un refrigeri aquí al celler de Vilaseca. Sisplau. Moltes gràcies.